de 3.000 persones, segons delegació de govern, i 8.000, segons l'organització, han inundat el parc de Safaxina Palma per mostrar el rebuig de la ciutadania de les Illes a que es facin prospeccions petrolieres en aigües de les Balears. La marxa, en la qual han participat membres de totes les formacions polítiques, ha transcorregut sense incidents sota el lema «Balears diu no a les prospeccions». Una hora més tard arribava al Parc de la Mà, on s'ha llegit un manifest. I a partir de les 4 de l'hora baixa, aquesta marea blava es podia veure al passeig Vara de Rei d'Eivissa. 12.000 persones, segons delegació de govern, i més de 20.000, segons l'organització, han volgut enviar el mateix missatge amb aquesta marxa. El president José Ramón Bauzá, el cap del Consell Vicent Serra i el conseller José Vicente Marí, entre molts altres, s'han sumat en aquesta manifestació. L'important és que, en aquest cas, tot Eivissa surti en el carrer, la gent a Menorca, a Mallorca, ara mateix, per tant, donar el màxim suport i dir clarament que deim no a les prospeccions. Els primers en començar aquestes tongades de manifestacions han estat els veïns de Ciutadella. Han sortit al carrer a les 11 del matí. Unes 400 persones s'han congregat davant del Mercat del Peix per recórrer la costa de ses voltes i arribar al port. A Mó han estat 500 les que s'han mobilitzat per mostrar la seva oposició a les prospeccions petrolieres. De manera simultània, a la plaça de la Constitució de Sant Francesc a Formentera, 350 persones han protagonitzat una assentada popular. I davant d'aquesta oposició popular, el ministre d'Indústria, Energia i Turisme, José Manuel Soria, ha mostrat el seu respecte a aquestes iniciatives contra la recerca de petroli en aigües de les Balears. Ha dit que la declaració d'impacte ambiental encara va per llarg. Soria ha anunciat que la resolució final dependrà del contingut de l'informe i recorda que les autoritzacions per fer aquestes prospeccions davant del Golf de València i a 60 quilòmetres de les Balears esperen per decisió del govern de Zapatero. De aquellas autorizaciones, insisto, que se hicieron durante la etapa del gobierno anterior, al final pues se hará o no se hará aquello que permita la declaración de impacto ambiental. Pero quiero decir que esa declaración va para largo. La jornada d'aquest dissabte 22 de febrer té unes altres notícies destacades. Us les resumim en els següents titulars. A les 10 del vespre i durant 8 hores, el Consell de Mallorca tancarà un quilòmetre de la via de cintura a l'altura de l'estadi Balears per col·locar la passarel·la que connectarà els barris de Sant Galdeu i la Soledat amb Sant Fernari. El trànsit procedent de l'aeroport es desviarà a la carretera de Manacor i el d'Andratx haurà d'anar pel nou pas subterrani. L'Ajuntament d'Esporles multarà amb sancions que podrien arribar fins als 3.000 euros als propietaris de solars que no estiguin nets ni tancats. Amb aquesta ordenança, el consistori vol prevenir l'acumulació de brutícia i possibles incendis. Amb una trentena d'expedients oberts, la majoria dels solars que infringeixen aquesta ordenança pertanyen a entitats financeres. Quan és un banc, quan és una entitat financera o una gran empresa, moltes vegades passen de tot, no? I és allà on hem tingut problemes per fer-los tenir les coses netes i curioses. I jo t'ho puc dir que aquests guardants l'han pensada per ells, no? Escolti, nosaltres vivim aquí, vostres no hi viuen, però per respecte als que hi vivim no poden tenir les coses d'aquesta manera. Avui ha reobert les portes l'històric edifici de més de 200 anys, la Societat d'Andratx, després que diumenge passat s'hi produís un incendi que afectà la segona planta. Les inspeccions tècniques han constatat que el foc no ha provocat danys estructurals, però que s'haurà de canviar la teulada. El Seminari Diocesà ha celebrat la Càtedra de Sant Pere, una festa que es remunta al segle IV i que serveix per homenatjar l'autoritat del primer papa. A més, dos seminaristes han estat instituïts lectors i s'han homenatjat els preveres que compleixen les masses d'or i d'argent d'ordenació. L'acte ha estat presidit pel bisbe de Mallorca, Xavier Salinas. El temps d'esports, com va? Com anem? El Mallorca ha empatat a 0 en la seva visita al camp del Mirandès, Cué, de segona divisió. És la cinquena jornada consecutiva sense guanyar el Real Mallorca. Un resultat, el d'avui, que manté viu el debat de la destitució de José Luis Horta. L'Atlètic de Balears, per part seva, té demà migdia la possibilitat de recuperar el lideratge. Una victòria al camp del Llagostera retornaria l'equip de Nico López al capdavant de la
de la classificació de la segona B. Un partit que podreu veure aquí en directe i Betres Televisió. I Rafael Nadal jugarà avui vespre a la semifinal del torneig de Rio de Janeiro. Serà contra Paula Andújar. Els dos únics precedents contra el tenista de Conca han estat favorables al balear. I la mallorquina, Caridad Jerez, s'ha proclamat campiona d'Espanya d'atletisme en pista coberta als 60 metres tanques que es disputa a Sabadell. Després ho veurem tot.